Sabies que una sola càmera pot reduir el teu lloguer de seguretat a la meitat? Top 5 de càmeres de seguretat i vigilància. 2K Camara. La 2 Kelvins Camara, amb un preu de 37 € i una puntuació de 4,75 és una solució de doble pack que promet una instal·lació senzilla i una qualitat d'imatge impressionant tant de dia com de nit. Els usuaris destaquen que la càmera és fàcil d'usar, el so és clar i la relació preu-valor és excel·lent. En el mig, la 2 Kelvins Camara continua brillant. La detecció de moviment és fiable i, per a aquells que volen evitar falsos positives, el sistema pot desactivar la detecció d'animals. Al final, la 2 Kelvins Camara segueix sent la teva millor opció si busques una càmera amb PTZ i àudio bidireccional sense complicacions. Ara, passem a la següent càmera, que et farà sentir com un detectiu modern. El Questo 4. El Questo 4, que costa 36 € i porta una puntuació de 4,75, és una càmera que es destaca per la seva instal·lació ràpida i la capacitat de compartir l'accés amb altres usuaris. Els testimonis fan èmfasi en la bateria de llarga durada i en la qualitat de vídeo en color al mòbil. En el mig, el Questo 4 mostra que, tot i que els leds infrarojos són visibles durant la nit, la connexió Wi-Fi es recupera ràpidament després d'un breu caiguda i la bateria continua rendint. Al final, el Questo 4 segueix sent una opció fiable si valores la simplicitat i la capacitat de compartir l'accés. A continuació, una càmera que combina autonomia i moviment total. Pack 2. El Pack 2, amb un preu de 69 € i una puntuació de 4,75, ofereix dues unitats amb bateria de 6000 mAh recarregable, visió nocturna en color i cobertura de 360 graus PTZ. Els usuaris elogien la facilitat d'instal·lació per Bluetooth i la llarga autonomia de la bateria. En el mig, el Pack 2 demostra que, malgrat alguna vegada la pèrdua de Wi-Fi, la càmera es reconnecta automàticament i el led infrarojo és visible però no intrusiu. Al final, el Pack 2 és una solució completa per a la seguretat del teu llar, especialment si necessites cobertura de moviment i una bateria fiable. Ara ve el moment de la càmera, que combina qualitat d'imatge i facilitat d'ús. Vensvieu 2K. La Vensvieu 2 Kelvins, que costa 34 € i té una puntuació de 4,6/5, destaca per la seva configuració senzilla i la qualitat d'imatge nítida, fins i tot en mode nocturn. Els usuaris valoren l'alta sensibilitat al moviment i l'ús d'àudio bidireccional, tot i que algunes vegades la conversa pot semblar una mica liós. En el mig, la Vensvieu 2 Kelvins continua excel·lent. L'app és intuïtiu, la detecció de persones és precisa i el sistema de gravació funciona sense problemes. Al final, la Vensvieu 2 Kelvins segueix sent una opció de gran qualitat-preu si busques una càmera amb detecció humana i àudio clar. Finalment, la millor càmera que trobaràs a la nostra llista. Svit C6N. L'Svit C6N, amb un preu de 25 € i una puntuació de 4,5/5, és la millor opció per a tu si vols vigilar pets o la teva casa sense complicacions. Els usuaris destaquen la instal·lació ràpida, la qualitat d'imatge correcta i la compatibilitat amb Alexa. En el mig, l'Svit C6N mostra que, tot i que les notificacions poden ser una mica excessives i a vegades apareixen línies a la pantalla, la càmera manté una qualitat d'imatge estable i el volum del so és adequat. Al final, l'Svit C6N és la millor càmera de seguretat que pots trobar fàcil.